felicitat. Una cosa una mica complicada d'explicar, però vaig intentar reflectir-ho aquí. I es titula Mística. Quan allò era tot, l'amor indivís sense volum, no calia l'art, cap recança no havia de transformar-se, ni l'humor, cap temença s'hi havia d'escudar, ni el plaer, els clímax bevien de fonts clausurades. No calia entendre, la solució era a la porta de casa abans de ser convidada. No calia la por em tenia por i em defugia. No calia res de res, tan sols una mica de carència que trucava a la porta amb els punys encetats i jo no la sentia.